Parecido a un asesinato. És l'última pel·lícula d'Antonio Hernández, una novel·la negra que veurem en la gran pantalla l'any que ve i que s'ha rodat al centre de València, a la Canyada i avui a l'Eliana. Al set de rodatge han entrat les càmeres d'Apunt per a veure en acció a un dels seus protagonistes, a Eduardo Noriega. Hola. Natalia. És una de les últimes seqüències de Parecido a un asesinato. A l'Eliana pren forma avui este thriller psicològic ple de dimonis familiars amb Eduardo Noriega, que ja és tot un veterà a mantindre alerta al espectador. Y es verdad que se me relaciona con este género, ¿no? Y para mí es algo ya familiar. Y es un género que me gusta también como espectador. Lo disfruto mucho. 60 persones formen este equip tècnic 100% valencià i les ordres les dona Antonio Hernández, que roda per quinta vegada a València amb el suport d'Apunt. La estructura narrativa de la película es muy interesante, tan interesante como los personajes, ¿no? Cosa que para un director es muy gratificante porque te permite hacer cosas que en otras películas no puedes hacer. Hi ha una tele que no es veu, que s'ha d'invertir pel talent i per desenvolupar guionistes, directors de foto, camerògrafs. Hi ha una indústria importantíssima i a punt d'estar allà, no només des del punt de vista del finançament, sinó el recolzament del talent valencià. I precisament talent no li falta a Clàudia Mora, actriu d'Aldaia, que inicia carrera amb este llargmetratge. Es mi primer proyecto audiovisual y primer proyecto total en mi vida, así más profesional como actriz. La verdad que está siendo increíble. O sea, yo aún no me creo que me esté pasando a mí. Després de 3 setmanes a València, l'equip canvia d'aires i a la Selva d'Oz, als Pirineus d'Osca, conclouran rodatge.